La Banda Simfònica de Martorell ha dut a terme la iniciativa d'interpretar el Pasdoble de Martorell, un pasdoble realitzat des de casa per part dels músics de la banda. Amb això volen agrair i fer honor a totes les persones que es troben confinades a casa seva des de fa ja més de dues setmanes. Thank you.